pensava que havies demanat un pretendent. Per què ho dius, això? No recordes que em vas demanar que em portés un? Recordo que vaig suggerir que seria bo per la teva germana que portessis algun bon noi del magatzem a sopar a casa. Em sembla que ho vaig suggerir més d'una vegada. Sí? Sí, ho has deixat anar repetidament. I bé? En tindrem un aviat. Què? Un pretendent. Vols dir que has demanat a algun noi que vingui? L'he convidat a sopar. De veritat? Sí. I ell ha acceptat? Sí. És meravellós. Vaig pensar que t'agradaria. Va, de veritat, doncs vull dir que no m'enganyes. De veritat, de la bona. Serà aviat? Molt aviat. Tom, per favor, no em facis patir més. Deixa d'estar d'endevinalles i digue'm més coses. És que no sé quines coses més vols que... Ai, em sembla que és normal que sàpiga quan ha de venir. Vindrà... demà.